Coneixes els programes de formació per a empresaris i directius de la Cambra de Barcelona? Oferim solucions formatives a les petites i mitjanes empreses perquè creixin, es desenvolupin i es consolidin. La nostra oferta formativa de qualitat inclou formació continuada, formació online, formació a mida i formació d'empresaris i directius. Els nostres programes adreçats a empresaris i directius tenen com a objectiu ajudar-te a impulsar i liderar amb èxit el teu projecte empresarial. El programa de direcció estratègica de pimes, adreçat a propietaris, directors i gerents, t'ajudarà a desenvolupar el pla estratègic del teu negoci prenent decisions raonades, estructurades i creant més valor per a la teva empresa. El programa de consellers d'empresa familiar, organitzat conjuntament amb l'Associació Catalana de l'Empresa Familiar, està adreçat a membres actuals i futurs dels consells d'administració d'aquestes empreses. El programa de direcció comercial i vendes ajuda a responsables d'aquestes àrees a millorar i reinventar l'estratègia de comercialització del vostre negoci. El programa de direcció logística i operacions a la PIME ajuda als responsables i directors a optimitzar l'estratègia logística de l'empresa. Per què els nostres programes i jornades estan tan ben valorats? Perquè estan concebuts específicament per a pimes. Perquè estan impartits per especialistes, professionals en actiu. Perquè els nostres grups són reduïts i homogenis. Per a l'ús de mètodes dinàmics i participatius. Per la seva aplicabilitat immediata al lloc de treball i perquè promouen el networking. A la nostra oferta per a empresaris i directius trobaràs també els programes de finançament del creixement de l'empresa, direcció de l'estratègia internacional, venda de l'empresa, creació de valor i procés, estratègia digital d'èxit, desenvolupament i pla d'acció viral, tallers i les nostres jornades Campus Cambra Alumni. Trobar noves formes de fer i millorar resultats és possible. A Cambra de Comerç de Barcelona parlem el llenguatge de les empreses. Consulta el nostre calendari de cursos i descobreix els avantatges i descomptes que t'oferim.